marques amb el mòbil. Diuen que una imatge val més que mil paraules, i això la Yolanda Lluves, com a bona amant de la fotografia, ho té molt clar. Amb el seu telèfon mòbil penjant del coll, busca escenes que transmetin valor, que la captivin i satisfacin la seva inquietud visual. Que, per cert, si dins aquestes preferències es troba qualsevol terrassenc, no dubta a proposar-los amablement fer-los una fotografia. Mira, sóc fotògrafa amateur, és a dir, que m'encanta la foto i les faig amb el mòbil. I tens algo que m'agrada, o el cabell que portes, o la manera que camines, vull dir, em permets fer una foto? Sí. Vale, doncs, com em poso? No et posis de cap manera. És a dir, tu fes. Ja té desenes de veïns de la ciutat immortalitzats en el seu compte d'Instagram i confia a ampliar el nombre de retrats, perquè considera que Terrassa és especial i que té quelcom que no havia trobat en moltes altres grans ciutats del món. Bueno, primer, que és una ciutat tranquil·la. Vaig estar visquent molt temps a Barcelona i no vaig fer ni una foto a Barcelona, ni una. Massa gent, molt de pressa, no? Tenia un... diferent, tot diferent, ni una. A Terrassa la gent encara té aquesta forma, encara aquesta tranquil·litat, aquesta... no tenen pressa, es sorprenen, la vida encara els pot sorprendre. Tot i que aquest artista amateur no retrata persones amb la finalitat de fer amics, sí que reconeix que la fotografia estableix vincles molt especials entre les persones. És una forma de transmetre'ls i que tens un apreci per aquella persona. Encara que no sigui guapa, encara que sigui gran, t'has donat compte que aquella persona existeix, no? YOL, les tres lletres amb les quals la Yolanda signa les composicions que crea, us espera en qualsevol moment i en qualsevol lloc per recollir de vosaltres la vostra millor essència. I d'ella, no només us endureu una fotografia, sinó una visió diferent i amable del món que ens envolta.